Oi. Oh. Ma cago. Què fas? Muntant els mobles. Però que no te'ls munten ells. Els he fotut fora. Sense fer la feina? A tu què et sembla? Millor, eh? Perquè tal com estava treballant, et juro que tindríem la casa en l'aire, ja. Eren uns inútils, Max! Ui, uns inútils, amb totes les lletres! I tu ja els hi has hagut de dir. Cony, esclar. Si algú no fa una cosa bé, se li ha de dir. I si no, que n'aprengui. Aquests no estaven disposats a aprendre, eh? Ho dic jo, ara. Però tu i jo som espavilats, eh? Ja veuràs com... Tu més que jo. Amb un parell d'hores ho tindrem tot muntat. No, Ben, amb mi no comptis. Jo et vaig dir que a mi això dels mobles m'era igual. I què vols dir? Que ho he de muntar tot jo sol? Per què no? Tu has volgut canviar els mobles. I tu t'has barallat amb els que els muntaven, no? Doncs ara t'apanyes tu solet.